Hola, què tal? Soc la Núria, de la màgia dels llibres, i avui us porto el BookTag de la tardor. És un BookTag que vaig trobar en una compte d'Instagram, que ara us deixaré per aquí l'enllaç perquè pugueu veure l'original, i que em va semblar molt adient en aquesta època de l'any. Estem a finals d'octubre, quan la tardor està en tot el seu esplendor, per mi és l'època a finals d'octubre, principis de novembre, més tardorenca, quan les castanyes, els moniatos, els panellats a casa nostra... Vaig creure que era molt, molt, molt adient per aquesta època de l'any, em va agradar molt les premisses que hi havien i vaig decidir portar-lo fins aquí. Pues res, comencem amb el BookTag de la tardor. La primera premissa és precisament tardor i ens demana un llibre que tingui fulls a la portada. Jo en aquest cas n'he portat dos, en tinc més que tenen fulls a la portada, però he portat els dos que semblen més tardorencs per portada i que són dos llibres que a mi m'han agradat molt per una història o per una altra. El primer és El bosque de los inocentes, de la Graciela Moreno. Crec que és el primer llibre de la Graciela, no us vull dir mentida perquè vaig bastant perduda. No, és el seu segon llibre. És el seu segon llibre. Primer venia Juegos de maldat, és cert. Passa que com que jo els he llegit en diferent ordre, arriba un moment que en lio. De la Graciela he llegit, crec que tot el que ha publicat, teniu la ressenya al blog per qui la vulgui recuperar. Són històries potents, ella és jutgessa, sap de què parla. Bé, és una noia que a mi m'agrada molt com escriu. Aquí precisament parla d'una advocada en un poble imaginari que es diu Roca Blanca, on passen una sèrie de coses i bueno, hi ha canalla implicada. És un llibre bastant fosc, bastant fort, molt ben escrit, a mi em va agradar molt, i la portada, no em direu, no pot ser fulles i no pot ser més tardorenca. I el següent és una faula d'Aguanti Yongo, La revolució vertical, i ja veieu també quins colors més tardorencs que té, quines fulles. És una fàbula molt maca, em sembla que ja us n'he parlat en algun altre BookTag, editada per Raig Verd en català, on ens parla de la importància que tenen totes les parts del cos i que ningú és més que ningú, tots en aquesta vida, en aquest cas referint-se a les parts del cos, però ho podem extrapolar a qualsevol àmbit de la nostra vida, on tothom tenim una funció i som importants per una cosa o per una altra. I sense l'engranatge que muntem entre tots, res no funcionaria. És una faula preciosa que a mi em va agradar molt, la vaig devorar en un parell d'hores quan me la va fer arribar l'editorial. I bé, jo recomano molt Aguanti Yongo, és un home encantador que té uns llibres, i encara estic llegint les seves memòries des de la presó, fa mesos que estic amb ell, és molt dur i per això em costa, però aquest precisament és, bueno, és una passada, val? Amb unes il·lustracions d'Agustín Comoto que són precioses, precioses, vull dir, molt maques. I bé, bueno, es tractava de que tingués fulles, val? No dic res més, però per favor, feu l'esforç de llegir aquesta faula perquè és molt maca. Fulles, tardorencs, crec que els dos compleixen els requisits. La segona premissa és precisament Fulles seques i ens demana llibres amb una portada en tons grocs, marrons, taronges, colors de tardor. També n'he portat dos, un al costat de l'altre, perquè els dos són molt tardorencs, vull dir, és que no hi ha més. Un és Els crims nostrats, un recull de relats basats en, bueno, crims nostrats. us llegeixo de què van, val? El primer és Seny i Rauja, Botifarra Negra, Vall de Bastons, Sant Quifetxa, Calçotada, La Set Trencada, Boletaire, vull dir, coses molt nostres. I en cada una d'aquestes premisses es va escriure un relat negre, criminal, com no. I bé, Edicions Xandri, en aquest cas a cura del J.R. Armadàs, una portada
molt negre, molt criminal, les muntanyes de Montserrat, amb un gabinet aquí clavat, i amb uns colors molt, molt tardorencs. I l'altre, també ja us n'hi parlat en algun altre book haul, o book tag, no ho sé ben bé on, és el destí il·luminat del Pep Toni Bausà. La portada no pot ser més tardorenca. Fulles, els colors de la tardor, vull dir, fulles seques, com diu la premissa. Aquest també ens podria haver entrat en l'altre, a la primera premissa, però el vaig deixar per aquesta segona. Un llibre a cavall entre la ciència-ficció, més que ciència-ficció, jo diria entre el món fantàstic i el real, una història colpidora sobre la culpa mal gestionada, però un llibre molt potent que a mi em va agradar molt quan el vaig llegir. Bé, es tractava d'això, de colors de tardor, i els dos no poden ser més tardorencs. Tercera premissa. Primeres tormentes. Llibre que llegiries tapat amb una manta i una beguda calenta. Si barregem manta, beguda calenta i una bona tempesta, jo llegiria qualsevol llibre de por. En aquest cas també us n'he portat dos. Per una banda, Edgar Allan Poe, sóc una fan incondicional de Poe, en aquest cas el relato de Gordon Pym, i per l'altra, com no, Frankenstein de la Mary Shelley. He portat aquests dos per portar-ne dos, perquè són dos llibres que a mi m'apassionen. Frankenstein l'he llegit moltíssimes vegades. Poe és un dels meus autors preferits del gòtic, de les coses fosques, de la por, però podria haver portat qualsevol altre. Ja dic, si barregem tempestes, que a mi m'apassiona sentir una tempesta ben tapadeta amb una manta en el sofà i un te ben calent o un xocolata calent, qualsevol llibre de por a mi em serveix. He portat aquests dos, doncs, bueno, per mostrar dos que crec que no havia tret mai a cap book tag ni book haul, vull dir, aleshores, bé, per variar una mica, Frankenstein i el relato de Gordon Pym. Següent premissa, màniga llarga. Un llibre que abraçaria i no deixaries anar. En aquest cas, sens dubte, Nocturn de Sant Felip Neri, del Sebastià Benasà. Jo el Sebastià ja el vaig conèixer abans amb una altra lectura. Avui en dia és poder l'autor que més he ressenyat i que més he llegit. És el meu autor de capçalera, sens cap mena de dubte. Però jo em vaig enamorar de la prosa del Sebastià amb aquest llibre. Aquest llibre per mi és una passada, no em cansaré de recomanar-lo, ni de... Bé, ni de rellegir-lo, ni de res. Un llibre que jo abraçaria i no deixaria anar, aquest. Si em fessin triar, em salvar uns quants llibres, quin seria un d'ells? Aquest, sens dubte. Però aquí la premissa és aquesta. Un llibre que abraçaries i no deixaries anar. El Nocturn de Sant Felip Neri, del Sebastià Benasà. Editat per Meteora, i una història molt bonica, molt, molt trista en certs moments i molt bonica. Situada a la plaça de Sant Felip Neri de Barcelona, evidentment, tal com indica el títol. Ja les ressenyes de quasi tots ells estan en el blog. Al final us deixaré l'enllaç al blog, però en el meu perfil hi ha un enllaç que porta tots els enllaços a totes les ressenyes del blog per si algú les vol recuperar. D'acord? Seguim. La següent és Té calent, un llibre que no et canses de llegir. Ho he dit moltes vegades, em faig pesada, ja ho sé, però és que sempre és el mateix. Compres borres coses de l'Emily Bronte. A mi les germanes Bronte m'encanten, però de totes elles, si hi ha un llibre que pot amb mi, que és el meu preferit, és precisament l'única obra de l'Emily Bronte. Compres borres coses, és un llibre que jo no em cansaré de llegir, una pel·lícula que no em cansaré de veure, una història que no em cansarà mai. Val? Ja dic, ja us he mostrat diverses de les edicions que tinc per casa, aquesta és la que tinc sempre més a mà, però sento fer-me pesada amb aquest llibre, però és així, un llibre que jo no em canso de llegir és Compres borres coses.
La següent premissa és Castanyes torrades, un llibre que poca gent coneix i que s'hauria de llegir més. Jo us porto un llibre, evidentment, però més que del llibre us parlaré de l'autora, de la Mònica Batet. Ja m'heu sentit parlar amb altres booktags i bookhauls. La Mònica Batet és una autora fantàstica, de lo millor que tenim en literatura catalana actual i molt, molt poc reconeguda i molt poc valorada. No ho entenc, no ho entendré mai. He portat No miris al riu, No et miris al riu, que és el primer llibre que jo vaig llegir d'ella. És el primer llibre que vaig llegir d'ella i a partir d'aquí no he deixat de llegir a la Mònica. Inclús vaig recuperar un llibre que ja té descatalogat, L'habitació grisa. Me'l vaig comprar de segona mà i el tinc pendent, però és que de la Mònica m'ho llegiria tot, absolutament tot. Tot el que té publicat actual ho he llegit. Em queden pendents dos llibres, El cafè Barlac i aquesta Habitació grisa. Un perquè està descatalogat, l'altre és literatura més juvenil. Diuen, els dos els tinc a casa i els dos els llegiré. Però és que és un... no entenc perquè la Mònica no és més coneguda amb la prosa que té. És fantàstica, de veritat. Aleshores, un llibre no, una autora que hauria de... que és poc coneguda i que s'hauria de llegir molt més del que es llegeix, la Mònica Batet. En aquest cas, No et miris al riu, de Meteora. I l'última premissa és Aire fred. Novetat més esperada. I una de les novetats que més esperava, ja fa uns dies que va sortir, unes setmanes, era l'última novel·la de l'Antoni Pladevall, La clau anglesa. L'Antoni estarà d'allenc, com jo d'adopció, ell de naixement, però és igual, som del mateix poble, és un encant de persona, i a més és un escriptor fantàstic. Jo tenia, i llegi molta cosa d'ell, diuen que fa novel·la costumista, jo no diria tant, sí que fa una novel·la... Bueno, sí, costumista, si hem de posar una etiqueta, d'acord, és que no m'agraden les etiquetes. Però després de llegir el seu últim llibre, el dia que vaig fer 8 anys, ens ha fet esperar, crec que han sigut 5 o 6 anys abans de sortir La clau anglesa. Jo sabia que s'estava gestant perquè m'ho havia comentat el propi Antoni fa un parell d'anys, que jo li vaig demanar una cosa i em va dir que no podia ser perquè estava acabant el seu llibre i que si no s'hi posava de ple doncs no sortiria. Des d'aquell moment que em va dir això he estat esperant en candeletes que sortís aquesta clau anglesa, que va sortir, crec que va ser al setembre, ara us ho dic, però sí, la vaig comprar la mateixa setmana que va sortir. Són moltes les ganes que tinc de llegir-lo, tot i que encara el tinc pendent. Primera edició de l'agost del 2020. Crec que jo el vaig comprar la primera setmana de setembre, és igual, tan punt va sortir. Està a dalt de tot de la pila de llibres pendents perquè endinsar-me la prosa de l'Antoni Pladevall és algú que em ve moltíssim de gust i estic esperant acabar algunes de les lectures que tinc encetades per endinsar-me. És una de les novetats que jo més esperava, per no dir que era la novetat que jo esperava. I bé, fins aquí. Moltes gràcies per haver-me aguantat, per haver arribat fins al final. Ara, com sempre, us deixaré la llista de llibres dels que he parlat, els enllaços a les meves redes socials, l'enllaç al blog per si voleu recuperar alguna de les ressenyes, per exemple el del Sebastià i els de la Mònica estan ressenyats, el de l'Antoni no perquè encara no l'he llegit, evidentment. I res, fins a la propera, que passeu un molt bon novembre, el que quedi d'ell, i fins la propera. Moltes gràcies.